Té 230 anys d'edat, una alçada de 23 metres, un perímetre de tronc de 3 metres i 20 centímetres i un gruix de soca de 3 metres i mig. Totes aquestes característiques, però, no han estat suficients per sortir indemne de la nevada. Parlem del pi d'en Xandri, que té una branca trencada a causa del pes de la neu. Ha patit un esberlament parcial de la capçada mitjançant la caiguda d'una gran brancada. Es tracta d'una branca estructural terciària, però com està ubicada en la part central de la capçada, la més densa, visualment no es veu gaire. La setmana que ve l'Ajuntament començarà els treballs de restauració de l'arbre més mític de Sant Cugat.